Bon vespre, companys, i com veus ens trobam al carrer Aragó de Palma, que des de les 7 de l'hora baixa i fins a les 10 del vespre romandrà tancat per un motiu. Avui se celebra la segona edició de l'Iron Motard i nosaltres estem aquí amb tota aquesta gent que ja ho està preparant tot perquè la sortida es pugui donar com toca. Deves les 10, 10 i mitja, però m'ho explicarà millor en Pep Quecles, que és president de Mitja Milla Mallorca. Pep, bon vespre. Què tal? Bon vespre. Pues, a quina hora donareu el sus? Bueno, el sus serà a les 10 de vespre. A les 10. Ara, a partir de les 8, començaran ja a arribar els participants i ara estem a la fase de preparatori en la qual podeu veure s'està fent el muntatge. Hi han arribat els membres de l'escola Lorenzo Competición, que faran una petita demostració i, bueno, qualque participant també ja ha començat a arribar, ja té ganes. Amem, un poquet, per la gent que no ho sap, avui és la segona edició, però què és això de l'Iron Motard? Bueno, l'Iron Motard, diguem, és un repte personal, és una prova bàsicament de resistència i l'objectiu és recórrer una sèrie d'etapes, però no prima en cap moment la velocitat. És a dir, l'objectiu és arribar a l'etapa amb el menor quilometratge possible. És a dir, la nostra illa té molt d'indrets i, bueno, hi ha moltes opcions per arribar a aquests controls secrets, diguem. Sí, aquí lo important no és córrer, sinó tenir una bona brújula i orientar-se, saber els camins, malgrat que hi hagi participació forània, perquè tenim participació italiana i alemana en aquesta prova, bueno, lògicament la gent d'aquí ho tindrà un poc més bé. Amem, jo te volia demanar, més o manco gent que l'any passat? Un poc més de l'any passat. També el format de la prova ha variat, perquè l'any passat només eren 12 hores, enguany pues, ja ho hem fet un poquet més radical. Malgrat això hi ha dues categories. Hi ha una categoria que és Dimoni, que és sencera, diguem, l'Iron Motard sencer, i la categoria Sant Antoni, que és un Iron Motard un poquet més light, més reduït. Veig que els noms molt adients per aquesta època. Sí, les dues categories estan pensades d'acord a l'època en què ens trobam. La completa són 24 hores damunt la moto. Bueno, hi ha que dir que hi ha una neutralització. Ara sortim a les 10 i aproximadament damunt la 1:30 acaba la primera etapa i retomem la segona etapa demà de matí a les 7 de matí aquí mateix en el carrer Aragó. Moltíssimes gràcies, Pep, per haver-nos atès. Te deixem que continuïs amb tot el muntatge d'aquest Iron Motard, però nosaltres us volem presentar unes altres persones que els tenim just aquí preparades, que han vengut també a participar d'aquesta festa dels amants del motor, de les motos, i en aquest cas són, mireu-los aquí, que els tenim ja ben preparats, encara en falten, però són de l'escola de Lorenzo, que nosaltres el coneixem molt aquí a la casa, però bé, volem parlar amb ells perquè m'ho expliquin què suposa venir aquí, fer... Estan tota aquesta gent i sobretot poder lluir les seves motos avui. Men, Núria, tu que ets la més gran, explica-mos, què trobes d'aquesta iniciativa de fer tant de quilòmetres en moto? Me pareix molt bé perquè és una manera de fomentar el motociclisme, que és un esport que molts encanta. Men, jo també, veig que les atletes cada vegada estan agafant més força en aquest terreny, també. Sí, sí, cada vegada anem augmentant un pam més, fins que arribem a estar igual que els homes. Beníssim, moltíssimes gràcies, ja veus quines motos més xules que tenen aquí. Però, no, Núria, ets la més gran, però veniu per aquí perquè, mireu aquí, tenim tots aquests nins que jo no sé quant d'any tenen, però jo no ho sé, si s'ho han pensat bé, mem. Vosaltres quant d'any teniu? 8 anys. 8, i tu? 6. 6 anys. Mem, i vosaltres quant d'any teniu? 5. 5? I tu quant d'any tens? Jo tinc 8 anys. 8 anys. I aquest nin, i tu quant d'any tens? Quant d'any té? Ho saps tu. Però és petit o no? Quant d'any té? 2 anys. Té 2 anys i ja va amb moto. Jo no sé això com vos anirà. Vosaltres heu de fer tot el recorregut o vosaltres vos quedareu aquí? No, nosaltres no ens quedarem aquí. No farem 600 quilòmetres. Són molts encara. Sí. Quan sigueu un poc més gran. Sí. Molt bé, moltíssimes gràcies. Idò, ja ho veus, que aquí està tot ja gairebé a punt. I recordeu que avui romandrà tancat el carrer Aragó fins a les 10 del vespre. A tots els participants, moltíssima sort.